La badia de Palma està ferida. Els diferents episodis de vessaments d'aigües brutes a la mà ha provocat un estiu en continus tancaments de les platges de Can Pere Antoni a la ciutat Jardí, amb la conseqüent indignació dels veïns, fars d'una situació que fa dècades que pateixen. La situació és d'extrema gravetat i lo peor de tot és que hasta la fecha nadie ha propuesto soluciones efectivas. Yo creo que estamos en presencia de un posible delito ecológico o contra el medio ambiente. Porque todos en Mallorquí, dentro todos son veïnats. Y si es de esquerres o dretes, es vermell o groc, nos toca un pito. A nosotros interesa que nos solucionen los problemas. Bartomeu Rosselló viu a Calagamba i és un gran amant de la mar. Fa molts anys que pateix i denuncia vessaments d'aigües fecals. Com a ciutadà no puc quedar impassible davant unes agressions i una afecció en el medi ambient com està succeint. Per això, jo des de l'any 2000, ara fa 18 anys, vaig començar a constatar una situació que ja duia dècades enrere, dels anys 80, que se produïa, que era l'abocament de les aigües residuals a la badia. En els mesos estivals hi ha una aturada perquè hi ha un reprofitament major de l'aigua tractada, però la darrera sortida que fèrem, per exemple, la darrera immersió en el mes de principis de maig, va constatar l'abocament que hi ha hagut durant tota la part de tardor i hivern. I les imatges són prou explícites. No calen analítiques perquè veus la quantitat de matèria orgànica que surt en el vessament. Només a Palma, cada any s'aboquen a la mà uns 15.000 milions de litres d'aigües depurades, gairebé la meitat de tot el cabal que arriba a les dues grans depuradores del municipi. Moltes vegades aquesta aigua té una depuració insuficient per garantir la salut dels banyistes. És per tot això que les banderes vermelles han estat una imatge habitual a les platges de la badia de Palma durant aquest estiu. Banyar-s'hi s'ha convertit en un risc per la salut. Estos problemas que estamos teniendo de prohibición de baño se vienen llevando desde hace muchos años. Lo que pasa que la gente se bañaba sin saberlo y los ayuntamientos, sean del color que sea, por un tema de problemas de imagen, por decirlo de alguna manera, preferían que nos pudiésemos bañar con el riesgo de contraer algún tipo de infección por el tema del vertido de aguas, que poner unas banderas rojas y hacer noticia de que el agua no estaba o no se sabía si estaba en las condiciones adecuadas. Creiem que és una mesura de seguretat que s'havia de fer, que a legislatures anteriors no se feia, però nosaltres volem ser responsables i informar la gent que tenim un problema, que se tanquen les platges quan hi ha un vessament d'aigües fecals i, per tant, la qualitat de l'aigua no poden garantir que sigui saludable. El problema radica aquí. Per aquests tubs arriben aigües brutes no només de Palma, sinó també de Bunyola, Marratxí i Esporles. També les dels creuers atracats al port de Palma, que transporten les seves aigües residuals en camions per ser tractades a la depuradora. L'EDAR 2, situada al camí Fondo a l'altura del Coll en Rabassa, és la depuradora més gran de les Illes Balears. Una estació construïda l'any 1975, remodelada 10 anys més tard, i que avui en dia ha quedat totalment obsoleta, superada pel gran creixement residencial i turístic de ciutat. Aquí estem en el depòsit de tractament primari, que com podeu veure és un depòsit que té molta capacitat, però els dies que plou no és suficient per recollir tota l'aigua
i per evitar que aquest depòsit desbordi, el que hem de fer és tancar diferents comportes que tenim, que desgraciadament les hem de llançar a la mà, com ens ha passat aquestes darreres setmanes. Aquesta és una situació lamentable, però que per desgràcia ara mateix és inevitable, fins que no tinguem una depuradora nova que ens ajudi a recollir tota l'aigua els dies que plou. Queremos recordar a la presidenta de Maya que la pesada legislatura, es decir, lo que estaba el Partido Popular y Mateo Isern, ella estaba en el miembro del Consejo de Administración de Maya. Trujol ha logrado que la sociedad se extienda en Palma a las calles y en el lecho marino. La pluja és un element clau per entendre per què les aigües brutes de les depuradores acaben a la mà. A Palma i a la resta de les Balears, la xarxa d'aigües pluvials no està separada de la xarxa d'aigües fecals i totes dues desemboquen a les depuradores. Quan plou augmenta el cabal que arriba a la depuradora, que sovint supera la seva capacitat. És llavors quan la solució passa inevitablement per abocar les aigües on sigui i com sigui. En els moments de pluja no té capacitat d'absorbir tota l'aigua que necessita. I tenim tres grans mecanismes. Per un costat hi ha unes impulsores que estan pel centre de la ciutat, molt a prop del centre, que d'allà el que fem és directament s'aboca l'aigua a la mà. Després tenim un segon canal, que és a través del torrent, que tenim aquí de vora, que també, per desgràcia, hem d'abocar aigua per aquí, o si no, també tenim l'emissari, que és el propi emissari de la depuradora, que també pot tirar aigües brutes. Quasi tota l'aigua que arriba a la depuradora es depura fins a un nivell secundari, amb un procés biològic que elimina part de la contaminació que no ha pogut eliminar el procés primari. De tota aquesta aigua, només una petita part es depura en un nivell terciari, amb una tècnica química que elimina virus i gèrmens i que és molt més adequada per la reutilització, o si és inevitable, per l'abocament a la mà. Aquest és un punt de les sortides de les aigües brutes, en aquests moments de col·lapse que tenim a la depuradora, que no podem absorbir més aigua, i l'aigua bruta surt per aquesta tanqueta, però no perquè nosaltres la impulsem, sinó perquè la pròpia gravetat i la quantitat d'aigua que arriba fa que se desbordi i surti per aquí, i se desboca en el torrent, que lamentablement du aquesta aigua bruta fins a la mà. Aquí, les aigües que acaben a la mà són directament aigües brutes que ni tan sols han arribat a la depuradora. Cada any més de 1.000 milions de litres d'aigua sense cap tipus de depuració embruten la costa palmesana. Una situació que es manté invariable en la darrera dècada. Ara, en aquests moments que m'ha enfilat la desembocadura del torrent gros, és aquí on discorre l'emissari. I estem damunt d'aquesta zona. Això és la sistemàtica habitual de cada any. En invierno es horroroso lo que nos echan. En invierno, como no nos bañamos, ahí abusan de ese tema. Pero esto queda en el fondo, y ahí lo tenemos, el fondo marino. La badia de Palma és un lloc molt sensible i està protegida i emparada per llei. No es poden fer abocaments a la badia que no tingui un tractament superior al secundari. I hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, però aquest fet s'està produint any rere any. A les zones sensibles, a part de complir amb les lleis que hi havia fa 20 anys, has d'evitar abocar nutrients, que són nitrogen i fòsfor. La depuradora antiga no té aquesta capacitat perquè no està implementat. I això és un dels punts que en el sectorial ens preocupa més, perquè som incapaços de complir, no en quant al sistema de depuració en si, sinó en quant que la depuradora antiga no és capaç d'eliminar ni nitrogen ni fòsfor, i per tant l'està invertint en la seva totalitat
tant quan passant pels processos terciari com quan passant pels processos secundaris, se'n va a la mà o en els regants. A les Balears, segons el govern, hi ha 124 emissaris, però no tots estan connectats a depuradores i el que és més preocupant, la majoria són encara il·legals. Ja l'any 2000, entre el 2004 i 2006, se varen sol·licitar les legalitzacions d'aquestes infraestructures que ja estaven fetes. Som el 2018 i dels 21 que en aquell moment se varen demanar, 21 emissaris, tenim ara autoritzats o informes favorables per 9. No? I aquests 9 pues ara s'han d'adequar. El que passa és que s'estan retardant molt, molt aquestes legalitzacions. Passi legislatura que passi, tot continua de la mateixa manera. I s'ha de fer un plantejament seriós i a llarg termini. Actualment a les Balears hi ha 98 depuradores, algunes gestionades per Evacua i altres, les dels municipis més grans, com Palma o Calvià, gestionades pels mateixos ajuntaments. La manca d'inversió i manteniment ha convertit gran part d'aquestes infraestructures en obsoletes o deficitàries. Però no sempre ha estat així. De fet, a final dels anys 80, el sistema de depuració d'aigües implantat a les nostres illes era pioner a tota Europa. Joan Mateu Orrac és enginyer industrial i des del 1999 al 2003 va ser gerent de l'Institut Balear de Sanejament, avui convertit en Evacua. Ell va viure aquest procés de primera mà i avui és un dels gurus de l'aigua a Balears. En el principi, dirien que pràcticament cada hotel tirava les seves aigües residuals a la mà. No? Clar, això va començar a sumar, i va arribar un moment que els mateixos hotelets se'n van donar compte de que les aigües ja no estaven tan netes com quan havien començat i que això era dolent per al turisme. I varen plantejar de fer una actuació seriosa en aquest sentit. El govern de les Illes Balears, en aquell moment presidit per Miguel Canyelles, va assumir aquesta tasca, va crear una entitat pública que se va anomenar IBASAN, que avui en dia seria Evacua, per, diríem, organitzar a nivell autonòmic el tractament de les aigües residuals. I amb aquest projecte pues, se van acometre tot un seguit d'inversions en plantes ja d'un nivell de tractament, diríem que per aquell moment era molt avançat. Aquesta evolució que se va iniciar en els anys 90 no s'ha continuat. Aquí van arribar bastant de fons europeus, en els quals se van fer part d'aquestes plantes que dèiem, però després, una mica per deixadesa i perquè va deixar de ser una prioritat, perquè ja teníem el problema mitjanament solventat i perquè hi havia altres coses més vistoses, doncs se va anar desviant d'inversió cap a altres activitats. Balears té un parc de depuradores en general obsolet, tot i que els ciutadans paguen des de 1992 un cànon de sanejament a les factures de l'aigua. ¿Qué se ha hecho durante tantos años con 80 millones de euros para arreglar depuradoras, para construir nuevas depuradoras? Y si tenemos la depuradora que tenemos, es que no se han gastado lo que está destinado a gastarse en depuradoras solo del cànon. Aquest impost es va crear per destinar-lo íntegrament a inversions i manteniment de depuradores. Però el 2013 el cànon va deixar de ser finalista i des de llavors la part destinada a depuració ha anat variant en funció del criteri polític. Aquests darrers anys el govern ha recaptat més de 85 milions d'euros d'aquest cànon, que en els pressupostos de l'any que ve es tornarà a destinar tot a inversions hidràuliques. Així ho va confirmar la presidenta del govern, Francina Armengol. No pot ser que tinguem una ciutat que la posen com a de ser millors
del món i tinguem una situació com aquesta, que amagam la porqueria que feim de Vallseigo. Però no només la mà pateix els devastadors efectes dels vessaments fecals, també n'hi ha de terrestres. Ara això, ja. Com que això passa, i no hi ha manera de poder-ho solucionar. Fa anys que els propietaris de les finques de l'entorn del Parc Natural de Ses Salines a Eivissa es veuen afectats pel desbordament de la xarxa d'aigües fecals i pluvials que arruïnen per complet els seus conreus i que han acabat per contaminar l'aigua potable dels seus pous. La terra està molt alta ara, però molt, molt alta, perquè està molt contaminada. De divendres és que s'aigua bé en els dipòsits contaminada ja, que es veu negre, l'aigua ha canviat de color i ha sortit l'alcantarillat per dins les feixes. A més, teníem sembrat unes quantes coses i mos ho ha tirat tot a perdre. Ja no ho sé, perquè ara és mal de sabre, però almenys de 15 a 20 mil quilos de fruita s'haurà perdut. Els que estàvem dins un parc natural, que havia de ser una meravella, i no és. Vull dir que si s'entrava en un parc natural, ja tenim un munt de merda que ara, que aquí mateix, és visitant, copint d'aquestes coses, quan veu això. Què deu opinar? Diu que si això s'entrava, que farà dins. Vull dir que... Davant de la inacció, els propietaris han denunciat el consistori davant la Guàrdia Civil tant pels danys a les seves finques com per un possible delicte de prevaricació ambiental en tractar-se d'una zona protegida. Davant les queixes dels veïnats, el Batle de Sant Josep assegura que està treballant per separar pluvials i fecals, el gran mal del cicle de l'aigua a casa nostra. Bueno, el problema de base és que tenim una depuradora a part de les salines que funciona normalment cada dia. Està dissenyada per episodis normals. Quan té aquest episodi important de pluges, doncs no és capaç d'assolir tota aquesta aigua que li arriba. El que sí que farem serà una reunió que tenim prevista el mes que ve amb l'Abacua, que és el responsable de la planta depuradora i és el responsable d'aquest bombeig, és demanar-li doncs, que posi una bomba de major capacitat perquè es puga impulsar, si és possible, dins la planta. La depuradora de la platja de Muro és un altre exemple clar d'obsolescència. Continus vessaments i ruptures provocades per un gran augment de la població de la zona de Can Picafort i platja de Muro fan que aquesta estació estigui totalment desbordada durant els mesos d'estiu. Aquesta depuradora infiltra les aigües al municipi de Santa Margalida i s'estan infiltrant amb una qualitat que no és precisament la més adequada. A més, aquestes aigües, per impuls també de les aigües subterrànies que van cap a la mà, arriba a la costa i, a més, molt a prop de la costa, en la qual cosa estan tenint també un efecte a la zona de Can Picafort i a tota la badia d'Alcúdia. Un problema que afecta directament els propietaris que han de suportar males olors i vessaments als seus terrenys, sense comptar que no poden utilitzar aigua de la xarxa ni per regar ni, per descomptat, per beure. Però el que encara és més greu, aquest ineficient tractament degrada una zona tan sensible i maltractada com l'Albufera. Estem a la vora de l'estació impulsora de les Salinetes. Aquesta és una infraestructura que el que fa és bombejar l'aigua des de Can Picafort fins a la depuradora de la platja de Muro que tenim aquí darrere. És una estació lligada en aquest sistema de depuració que està completament sobrepassat per la producció d'aigua bruta de l'estiu. I el que passa aquí és que durant els mesos de juliol i agost és habitual que hi hagi vessaments dins l'espai natural, perquè en aquest moment ja estem dins l'espai natural de l'Albufera. Bueno, en aquest moment l'Albufera està molt eixuta, com veus en el segon i tercer cristal·litzador de les salinetes. No hi ha aigua, però en canvi en aquest primer n'hi ha. Això és una prova de que aquesta estació fa dies o com a moltes setmanes ha abocat aquí aigües brutes en un d'aquests episodis de col·lapse del sistema. L'Albufera és un espai natural on l'aigua és l'element fonamental. Per tant, quan aquesta qualitat de l'aigua se'n ressent, tot l'espai protegit minva la seva qualitat ambiental. En aquest moment tenim bàsicament tres problemes que estan afectant l'espai.
Per una banda, la salinització de l'aigua generada per un mal funcionament de les aigües de refrigeració de la central tèrmica de Morterà. Per altra banda, tenim un problema d'arribada d'aigües mal depurades. Aquestes aigües arriben fonamentalment pel torrent de Sant Miquel i procedeixen de la depuradora de la Pobla. És una depuradora antiga que depura malament i que, sobretot, en les pluges de tardor se col·lapsa, perquè arriben també les pluvials, i al final la combinació pluvials i fecals acaba entrant pel Gran Canal i s'acaba distribuint per l'Albufera. Per altra banda, tenim la depuradora de la platja de Muro, que és una depuradora de llacunatge, que és un sistema que no és adequat per règims d'arribada d'aigua que són molt estacionals. I el que passa és que, per una banda, col·lapsa els pous d'infiltració de Son Real i, per altra, aboca directament a l'Albufera. Bueno, aquí en el Gran Canal se veu molt bé l'eutròfia que pateix l'Albufera i que se tradueix en aquesta pèrdua de transparència, en aquesta terbolositat, que el que fa és impedir que el llum arribi en els fons. D'aquesta forma, les plantes que haurien de viure en els fons dels canals en aquest moment ja no poden viure perquè no els arriba llum i, per tant, els animals que s'alimenten d'aquestes plantes tampoc no són presents a l'Albufera. Això està generant una gran pèrdua de biodiversitat, sobretot d'aus aquàtiques, que s'està veient al llarg dels darrers anys. Tractar les aigües brutes no és un plat de bon gust pels municipis i els ajuntaments de Muro i Santa Margalida ho duen escenificant des de l'any 2001, quan es va firmar el conveni amb el govern per construir la depuradora de Can Picafort per tancar la de Platja de Muro. El conveni es va modificar el 2005 i va incloure un emissari a la platja de Son Bauló, un fet que va produir la negativa del consistori margalider. Avui, 13 anys després, la polèmica continua viva. Aquest puto emissari no... Toc que no l'haurien de fer. Si passa la emissari per aquí, romperà tot l'ecosistema, diguem, del torrent. No. O hauran de fer una infraestructura que tocarà moltes coses i, a més, no se tracta d'això, se tracta de que la porqueria, quan s'estupenyi, no vengui per aquí. Pues nosaltres pensam que per primera no ens podem fiar de les depuradores. Pensam que és un gasto que se podria evitar i invertir-lo en l'altra depuradora, que és la de Muro, la que crearen. Nosaltres correm el perill, primer per la propaganda que pot donar una misària a través de la platja, i llavors tenir-lo aquí al mig, a un puesto, allà que em pot contaminar una rotura, un mal funcionament, pot contaminar tota la veïa, no tan sols només la nostra, sinó tota la veïa. Estressat, vulguis o no vulguis, si ve per aquí, se'n va per mig de la platja, cap a dins la mà, ha de venir per aquí. Per dins el carrer de Ronda de la Pleta. A paral·lelo, en el torrent. No parla del torrent, no crec que pugui passar això. A dins l'aigua no li posaran. I el problema que tindrem serà, si se romp una tuberia, el que pot passar aquí de dins, que això té un alt valor ecològic, aquell valor ecològic entre la propaganda i tot això, això ho foten tot, però ja veurem què és que serà. Tot i la negativa dels ecologistes, els veïnats i el consistori de Santa Margalida, el govern dona per fet que la depuradora i l'emissari seran una realitat. És una inversió que està prevista que se faci des del Ministeri de Medi Ambient, ha passat tota la tramitació ambiental i ara queda, en principi, adaptar el projecte inicial en aquesta declaració d'impacte i, una vegada que estigui adaptat, licitar i construir. Consideram que la pràctica d'aquells emissaris han donat mal resultat. Prova d'això és el CUDI i també la veïa de Palma. Han estado cerradas. Fíjense ustedes lo que representa. ¡Vergüenza! Pero el Molinar, donde vivo yo, donde presido yo, es la cuarta manifestación que hemos tenido contra el ayuntamiento que no ha escuchado. Solamente se puede castigar de una forma. Se tiene que ir a su casa. ¡Eso es! ¡Basta ya! ¡Basta ya! ¡Basta ya! ¡Basta ya! ¡Basta ya! ¡Basta ya!
Les institucions han de fer passes per millorar la gestió del cicle de l'aigua. I a Palma, per exemple, ja hi ha tres grans projectes en marxa. Una canonada que conduirà les aigües residuals des d'avingudes fins a la depuradora del Coll. Un dipòsit de retenció d'aigües de pluges i, sobretot, una nova depuradora situada just de vora l'estació del Coll que tindrà un cost d'entre 80 i 120 milions d'euros. El nostre objectiu que tenim com a Ajuntament i com a Imalla és que d'aquí 10-15 anys part d'aquesta aigua que depuram se pugui tornar en el cicle de l'aigua, pugui tornar en els aqüífers i acabant-la nosaltres tenint a casa, recuperant-la i fins i tot poguent-la veure. Això és el futur. Als voltants de l'emissari de l'abadia de Palma, la Posidònia és inexistent, però no és així a la Savina de Formentera, on encara sobreviu els efectes de les aigües brutes. Aquí, un grup de científics de l'IMEDEA, encapçalats per Iris Hendrix, estudien els efectes dels vessaments d'aigües fecals i també del pas de ferris sobre la praderia de Posidònia. El projecte és el projecte Safe Posidònia, que està finançat per el Consell de Formentera, con dinero que he recolado con gente que han apadrinado un trozo de Posidonia. Suelto. Ahora hemos hecho tres inmersiones en el emisario. Primero fuimos en junio y en junio nos sorprendió que no salió nada de agua por la bocada. Pero luego cuando empezamos a seguir el tubo hemos encontrado unos agujeros espaciados en el tubo por el parte abajo donde salieron chorros de agua, bueno, del emisario. Se ve muy bien esta masa de agua porque tiene otra salinidad, pero también tiene otro color, más marrón. Vemos que la Posidonia no parece estar en tan buen estado. Nos sorprendió que había tanto Posidonia tan cerca del tubo, pero ya se ve que hay claros que la pradera está afectada y que sí que puede desaparecer con el tiempo y con la contaminación. La Posidònia és un dels elements damnificats pel deficient tractament de les aigües brutes, però ni molt menys és l'únic. Totes les aigües que surten per un emissari d'una depuradora al final acaben afectant en el medi marí. Per una part, la camisa salinitat, perquè són aigües dolces, també solen ser aigües més calentes i afecten també la temperatura ambient de la zona i per molt que hagin estat depurades, sempre hi ha un aport de nutrients i de matèria orgànica en el medi que l'afecta de forma negativa. No només afecta la Posidònia, afecta la qualitat de l'aigua i afecta també totes les comunitats, tant bentòniques, de peixos, d'invertebrats, i al cap i a la fi acaba revertint sobre nosaltres. Els emissaris generen polèmica, però la realitat constata que, a falta d'alternativa, encara es veuen com una solució. De fet, un dels emissaris més problemàtics de les illes, el de la platja de Talamanca i Eivissa, va ser substituït el juliol de l'any passat per un de nou, més llarg i amb més capacitat d'abocament. I a Menorca, els emissaris de Benidalí, a Maó, i de Daia, a Es Mercadal, seran d'aquí poc una realitat. Ara mateix, i així com s'està gestionant el cicle urbà de l'aigua, jo entenc que són inevitables. El que passa és que tota la política que fem hidràulica va encaminada a fomentar la reutilització i a minimitzar el màxim possible aquests abocaments. La qüestió és que s'emissar el sistema més econòmic, perquè tot l'altre genera complicació. Sobretot en sopars d'estens, els sistemes de depuració de la pròpia estació van empitjorant i la qualitat, ho veiem aquí en la infiltració dins els pous de Son Real, en la depuradora de la platja de Muro. Si no hi ha prou qualitat, aquesta aigua no se pot infiltrar. Per tant, el sistema més econòmic, però també més poc responsable, és l'abocament directe a la mà. Els emissaris són una solució, bàsicament, del segle XX. És a dir, haurien de procurar no fer nous projectes amb emissaris. Jo sé que és més fàcil dir-ho que fer-ho, i és necessari mantenir, potser durant anys, una sèrie d'emissaris que estan en funcionament perquè no poden, de sobte, aturar els emissaris. Però sí que hem de canviar la mentalitat i hem d'anar a fer solucions que no requereixin d'emissaris perquè l'aigua s'aprofiti, tota l'aigua que entra a la depuradora, s'aprofiti en diferents opcions, que n'hi ha moltes. No és un problema econòmic, ni és un problema tècnic.
és un problema de capacitat de gestió. No estem per perdre temps, perquè estem tractant qüestions vitals. D'aquí 30 o 50 anys, quan tot estigui perdut, què li direm als nostres fills quan se'n demanin per què no farem l'impossible per evitar desastre? Thank you.